Felicitats a tots els grups municipals pels resultats obtinguts i felicitats a cada un dels regidors i regidores que avui assumim aquí la gran responsabilitat de representar la ciutadania de Barcelona en la seva pluralitat. És un honor per mi ser l'alcaldessa d'aquesta ciutat, l'alcaldessa de Barcelona, 4 anys més. Però també és cert que avui no és un dia exactament feliç. I per això vull començar amb una reflexió que vol ser clara i honesta, precisament perquè crec que si alguna cosa s'espera dels representants electes, dels representants institucionals, en els temps que vivim, és que siguem honestos, clars i transparents. Aquesta és una investidura difícil. Aquesta és una investidura que es produeix d'una manera que no haguéssim imaginat. La complexitat del moment que vivim i la diversitat també d'aquesta ciutat estimada es va expressar en les urnes el 26 de maig passat. I aquesta complexitat també s'ha expressat en aquest plenari. Tothom sap que la nostra aposta clara va ser des d'un primer moment un acord ampli d'esquerres per la ciutat de Barcelona, perquè estem convençuts que és el que la majoria de la ciutadania ha votat i el que voldria. 28 regidors i regidores de 41 han votat a forces d'esquerres en aquest ple. Ho hem intentat, no ha estat possible per aquesta investidura, però no hi renunciarem mai. Perquè si és possible a molts altres ajuntaments de Catalunya en el mateix dia d'avui, segueix sense explicar-se, és incomprensible que no haguem estat capaços de fer-ho a l'Ajuntament de Barcelona. Ja sé que Barcelona és la capital de Catalunya i que és una ciutat internacional molt visible i que el que passa aquí adquireix una gran rellevància. I precisament per això crec que ens hauria d'interpel·lar a fer els màxims esforços per sortir de les zones de confort i fer el que pensem que seria millor per la ciutat. I un govern de 28 regidors i regidores de forces progressistes seria un govern estable, un govern sòlid, transversal i ampli que podria tirar endavant amb tota la força les polítiques valentes, socials, progressistes que estic convençuda que necessita aquesta ciutat. Però això no ha estat possible avui. Ho hem intentat i no ha estat possible. I avui soc alcaldessa de la ciutat de Barcelona perquè vam rebre un ampli suport a les urnes, però també perquè hem arribat a un acord amb el Partit Socialista, a qui agraeixo la seva oferta, la seva proposta i els vots que avui ens han donat per tenir l'alcaldia. I també soc alcaldessa, efectivament, gràcies als vots del senyor Manuel Valls, a qui agraeixo, efectivament, aquests vots que han fet possible aquesta alcaldia, però uns vots que no hem anat a buscar i que en cap moment hem amagat que ens incomodaven. No és la forma en la que ens hagués agradat arribar a l'alcaldia. Hi ha suports que clarament posen a prova i ens obliguen a demostrar que seguirem fent tot allò que estigui a les nostres mans per defensar les polítiques valentes i, sobretot, a les persones que més ho necessiten. És cert, hem fet un acord amb el Partit Socialista que suma 18 regidors i regidores, que crec que serà positiu per la ciutat, però, evidentment, com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, voldré parlar amb tots i cadascun dels grups i buscar el màxim d'acords possibles per la ciutat de Barcelona. Evidentment, amb tots i cadascun dels grups i amb tots i cadascun dels regidors i regidores. Durant aquests 4 anys, davant d'una situació complexa com la que hem afrontat amb aquesta investidura que s'ha resolt al darrer moment, durant aquests 4 anys hem après moltes coses. La gent que arribaven per primer cop a les institucions i que directament vam assumir una posició de govern en una ciutat tan important com la ciutat de Barcelona, hem après moltes coses. Però segurament una de les més importants que personalment he après és que quan fas política institucional i especialment si decideixes assumir la responsabilitat d'assumir la posició de govern, immediatament passes a representar el conjunt de la ciutadania de Barcelona. Evidentment, a qui t'ha votat. Evidentment, has de defensar el programa amb el que has estat escollida, però passes també a representar el conjunt de la ciutat en la seva pluralitat. I davant de situacions difícils, i creieu-me que en aquest mandat que deixem enrere hem travessat moltíssimes situacions molt difícils, davant d'aquestes situacions, en una ciutat diversa com aquesta, és evident que et trobes límits, que et trobes temes que no són de la teva competència, que depenen d'altres administracions que no estan fent allò que els hi tocaria, et trobes moltes contradiccions. I el que t'has de preguntar sempre no és allò que és millor per tu,
No és allò que és més còmode per tu personal o políticament, sinó com creus que realment serviràs millor al conjunt de la ciutat de Barcelona. Això vol dir governar i per això hem fet el pas en aquesta investidura. Avui entomo un repte molt gran. Segurament un repte encara més gran que el que vaig assumir fa 4 anys, el 2015. Soc molt conscient que hauré d'esforçar-me per ser encara més dialogant, per ser encara més accessible, que hauré d'esforçar-me per restablir ponts en un moment on la política està massa dividida per blocs, per retrets i per bloquejos. I ja els hi dic, per molt que alguns insisteixin en dir-me equidistant o dir-nos a Barcelona en Comú equidistants, com molt bé ha explicat el Joan Subirats, en absolut ens sentim neutrals. El que també els dic és que no seré en cap cas ni alcaldessa independentista ni alcaldessa antiindependentista. M'esforçaré per ser l'alcaldessa de tots els barcelonins i totes les barcelonines. I a tots els regidors, i a totes les regidores, i a tots els grups municipals, els demano que fem conjuntament aquest esforç, que acabem amb els missatges de les amenaces, dels ultimàtums, de les manques de respecte, de situar-nos els uns contra els altres, que cada un s'expressi com vulgui, faltaria més, que cadascú defensi les idees que consideri, però sempre respectant els altres i deixant-nos d'atacar. El meu compromís més important avui aquí és no alimentar més aquesta forma de fer política i, al contrari, estendre la mà a tothom per superar aquesta dinàmica. Una dinàmica de blocs que està clar que no ens ha portat res bo. I, evidentment, a combatre, com hem fet aquests 4 anys, la judicialització de la política. Hi ha una vella dita medieval, molt bonica, que diu «L'aire de la ciutat ens fa lliures». Espero de tot cor, benvolgut Quim Forn, de tot cor, que aquest curtíssim parèntesi per venir a l'Ajuntament de Barcelona, de la teva ciutat estimada, et faci arribar l'alenada dels centenars de milers de barcelonins que us volem indiscutiblement lliures i que no són només els que us han votat a vosaltres o a Esquerra Republicana, que som molts, molts més. La ciutat és plural i diversa. Hi ha idees i interessos sovint contraposats, però deixa de ser ciutat, en el ple sentit de la paraula, quan la llibertat queda troncada, quan el poder s'imposa amb crueltat, amb arbitrarietat, aixafant el dissident. Com a alcaldessa, el meu compromís amb la teva llibertat, Quim Forn, en fer tot allò que estigui a les nostres mans, igual que amb la de Jordi Cuixart, estimat president de l'entitat cultural més gran de la ciutat de Barcelona i de Catalunya, Òmnium, igual que la de Dolors Bassa, Carme Forcadell, la de tots i cadascun dels presos polítics. No tindrem descans col·lectivament fins que no sigueu aquí entre nosaltres en llibertat. I em comprometo amb tu personalment, Quim, que tot i les dificultats faré tots els esforços per mantenir un contacte regular per parlar de la nostra ciutat, perquè et reconeixem com a regidor de ple dret del consistori de la ciutat de Barcelona. També els he de dir que davant d'aquesta situació d'excepcionalitat, que quan es vulneren els drets i les llibertats fonamentals no es vulneren només d'un col·lectiu, en aquest cas l'independentista, sinó que es vulneren els drets i les llibertats de tothom, i amb aquesta profunda convicció democràtica davant d'una situació d'excepcionalitat, des del nostre grup, des de Barcelona en Comú, igual que vam fer en l'anterior mandat, proposarem, en el lloc que creiem més oportú, que és la Junta de Portaveus, que si de nou hi ha la majoria suficient, tornarem a posar el llaç groc a la façana de l'Ajuntament mentre duri aquesta situació d'excepcionalitat, perquè entenem que efectivament no és gens habitual posar símbols de forma permanent a la façana de l'Ajuntament de Barcelona, que és la casa de tots i de totes, i entenem que això és una pràctica molt excepcional, però és que entenem també que l'existència de presos polítics és una situació d'excepcionalitat política que no s'ha de normalitzar.